xics i xiques. Així estic, a la cua del cine, esperant a veure per entrar a la pel·lícula. Estic el setè, espere que quan em toque encara quede algun lloc lliure. Vos sembla que anem a l'aula virtual i mentre espere el meu torn vos explique què és això dels números ordinals? Vinga, va, au cap allà. Ja estem així. Val, els números ordinals els utilitzarem per a saber l'ordre o la posició d'alguna cosa. A la cua del cine jo estava el setè. Això significa que tenia 6 persones davant de mi i jo estic el que fa 7. Val? El de davant de mi està el sisè. El de darrere, el 8è. L'altre, el 9è. L'altre, el 10è. I així successivament. Per a escriure els números ordinals en xifres, sempre escriurem el número acompanyat d'una E minúscula accentuada, amb l'accent tancat. Per a escriure els números ordinals amb lletres, acabaran sempre amb E accentuada també tancat, menys els 4 primers. Primer, segon, tercer i quart. Per exemple, 5è, 12è, 14è, 20è, 21è, val? Bé, ara que ja comencem a saber algunes cosetes, vos sembla que fem un joc? Sí, vinga, va. Anem o heu d'intentar descobrir en quin ordre o quin lloc ocupa cada persona, objecte o animal que vagin apareguent. Correcte? Tindreu uns segonets per a pensar. Heu de ser ràpids. Vinga, proveu sort. Val, espero haver-vos ajudat i que tingueu un poc més clar això dels números ordinals. Jo ara ja vos deixo que estic el primer de la cua allà i em toca entrar. Vinga, ens vegem. Adeu!